Y en nombre de este sufrido pueblo, cuyos lamentos suben hasta el cielo cada día más tumultuosos, les suplico, cese la represión. Bé, el comitè Òscar Romero de Tarragona va néixer a partir, diguem-li, de l'assassinat el 24 de març de l'any 80, de l'assassinat d'Òscar Romero, i va ser un dels primers comitès que van néixer arreu del món. Una de les tasques més importants que falta al comitè en temes de sensibilització són el que nosaltres anomenem els viatges d'estiu. Aquest viatge te fa reflexionar molt i et fa reflexionar des d'un punt de vista molt personal, perquè és tal com ho vius tu. I a mesura que vas vivint les coses és com te van entrant, no? És algo molt bonic, no ho llegeixes, no ho veus, ho experimentes, no? I llavors a mesura que ho experimentes te va canviant per dins. Doncs el Comitè Òscar Romero també compta amb un equip de voluntaris que ens dediquem a organitzar xerrades de sensibilització a centres educatius sobre diferents temes que ajuden a reflexionar sobre temes importants relacionats amb la justícia social. I la meva ajuda aquí és bàsicament el fet de conscienciar a joves, explicar l'experiència del viatge a joves d'aquí. L'altra pota, on també ens basem, és l'ajuda directa al tercer món. Aquesta ajuda directa al tercer món només ho fem per mitjà de dos camins. Les beques i la segona són els projectes. Busquem alumnes, nois i noies indígenes, de famílies molt humils, als quals bequem